Doncs aquesta obra comença amb la intenció de recuperar aquest element, que és el gronxador, com a testimoni d'un espai que va ser propietat de la meva família, però en un moment determinat es va vendre. Llavors ara es trobava abandonat i el gronxador era com l'únic element que es mantenia més o menys com en el passat. O sigui, l'acció de recuperar el gronxador, en el moment en què estava fora, em va fer veure que realment aquest element fora del seu context no tenia cap sentit. Llavors va ser en aquest moment quan vaig decidir eliminar la cadira, perquè és l'element que dona utilitat al gronxador. Sense cadira no el podem fer servir, i llavors aquesta és una mica la idea de que no podem recuperar una cosa que teníem o una cosa que estava en aquell espai i per molt que intentem retornar-la al seu estat original, com es veu a la pintura, per exemple, no el recuperarem. Normalment treballo a partir d'experiències que en la majoria dels casos han sigut relacionades amb la família i treballo molt amb l'objecte també. Llavors normalment el que faig és intentar deixar constància d'aquestes experiències a través de l'objecte. En aquest cas també l'obra s'acompanya de fotografies, que les fotografies són com un recorregut cronològic per tots aquests anys que hem estat allà, des d'abans de néixer fins que es va vendre, i l'última fotografia és com estava el gronxador en el moment en què vaig tornar a aquell espai. La comparativa entre les fotografies i l'objecte és interessant perquè al final el gronxador sense cadira és la pausa, és com al final. I les fotografies també són una pausa en un moment concret de cadascuna d'elles.